Any hem fet la 5a edició, hem tingut una participació de sobre uns 100 gossos i bueno, hem gaudit d'un bon dia, la participació ha sigut molt bona, hi ha hagut molt bon ambient i bueno, aquí estem per anar fent activitats perquè tots els nostres socis disfrutin a part de fer esport. El que nosaltres ens dediquem és a rehabilitar gossos de diferents gosseres, tant aquí a Espanya com a Itàlia, a través de projectes d'acció social. Normalment a centres penitenciaris, però també treballem a centres geriàtrics, a escoles, a centres d'atenció a persones amb discapacitat o amb problemes de salut mental.